Sóc assessor financer. Els meus clients són grans empreses i els aconsello on han d'invertir per treure més rendiment al seu capital. Compro i venc productes financers, investigo les tendències del mercat i estic al corrent de tot el que té a veure amb la part legal. També assessoro polítics quan hi ha necessitat d'injectar capital als mercats. Dirigeixo un equip de 30... Jo sóc especialista en mediació de conflictes entre germans i en extracció de lleganyes matinals. Sóc un assidu dels parcs infantils a les tardes i de les pistes de bàsquet els dissabtes al matí. Excel·leixo com a cuiner de pastissos d'aniversari, com a organitzador de gimcanes i com a sastre de disfresses de carnestoltes. Tinc experiència dilatada en infermeria. Guareixo grips, refredats, picades d'insectes i ferides lleus. Sóc una persona dinàmica. Estenc rentadores, plego la roba i baixo al supermercat les vegades que faci falta. Aconsello els nens quan estan enfadats, tristos o tenen por. I a les nits em converteixo en tenor de cançons infantils i en el millor rondallaire. Tinc capacitat per liderar equips, solucionar conflictes, assessorar emocions i transmetre entusiasme. I també sóc dissenyador gràfic.